Fa 20 anys, la situació del VIH-Sida no era ni molt menys la mateixa cara. Si bé l'estigma social encara hi és present avui en dia per als malalts, la pandèmia ha evolucionat de mortal a crònica. Els anys 80 i 90 del segle XX van ser molt durs pels afectats pel VIH-Sida. Tot i això, fins i tot en els contextos més terribles, l'ésser humà és capaç de lluitar, de demostrar solidaritat i de mantenir la memòria. I el projecte dels nens va néixer, és un projecte eminentment homosexual, perquè va néixer al cor de la comunitat gai de San Francisco, al barri de Castro, l'any 87. Pocs anys després ja era aquí, el vam portar a Barcelona i vam ser un dels 40 països que va secundar la iniciativa, amb l'objectiu no només de commemorar les vides d'aquells que anàvem deixant enrere, sinó també de fer el VIH, de fer la sida més visible a ulls de tothom, i fer-ho d'una manera positiva, és a dir, positiva en el sentit doncs, de no causar rebuig. No hem d'oblidar quina era l'actitud de les persones i de la societat en aquells moments davant l'epidèmia. L'exposició Retalls de vida, que es va inaugurar el passat 3 d'octubre al Museu Nacional d'Art de Catalunya a Barcelona, commemora 20 anys del tapís memorial de la sida al nostre país, impulsada per l'entitat catalana Projecte dels Noms, una iniciativa que ha recollit més de 70.000 tapissos de més de 40 països d'arreu del món i ha fet una feina de memòria i visibilització del VIH-Sida per mantenir a la societat conscient i ens recorda el recorregut, en moltes ocasions dur, que ha suposat per a molts aquesta malaltia. Jo penso que és molt important que més de 24 museus i altres espais de tot Catalunya, especialment Barcelona, però també Girona, Lleida, Terrassa, hagin portat la sida a la ciutadania, li hagin apropat de nou el VIH, que l'hagin posat en el punt de mira. D'altra banda, per nosaltres és una gran satisfacció, com comprendràs, 20 anys després, doncs, poder estar en aquesta mateixa sala oval, on es va presentar l'any 93, en unes altres circumstàncies molt més dramàtiques, els primers 8 tapissos que s'havien confeccionat en aquest país, començant per la meva exparella i altres persones doncs, que es poden veure en una de les seccions que avui també estan exposades en algun d'aquests museus que participen en la mostra Retalls de vida. Aquest és un acte especial, especial perquè recull precisament el que la societat aporta i el que la solidaritat aporta. Són 20 anys de solidaritat, d'esforç i d'ajuda a la lluita contra la malaltia que, com deia abans, no solament pot lluitar la ciència sola, la ciència i l'empenta de tots aquells afectats, familiars i la societat en general, és el que ens farà sortir. Pensem el que ha canviat això en 20 anys. El memorial ha esdevingut un referent internacional de resposta a la sida, que cada maig i cada 1 de desembre es visibilitza amb actes públics i als balcons de les institucions catalanes Generalitat, Ajuntament i Diputació. Uns actes que mantenen en el record que és una malaltia que segueix matant prop de 2 milions de persones l'any arreu del món. En aquest sentit, es fa primordial incidir en aquest àmbit en el col·lectiu LGTB, un dels més afectats en els països occidentals, per la qual cosa, per Pujol, vol dir destinar-los recursos suficients. La recerca mèdica és la que ha contribuït a millorar la qualitat de vida dels seropositius, a millorar la seva esperança de vida i a que deixés de ser una malaltia mortal. Aquesta mateixa és la que està treballant per assolir una vacuna contra el VIH-Sida, que seria, com ha estat en altres casos, el principi de la erradicació de la pandèmia. Barcelona acull entre el 7 i el 10 d'octubre el AIDS Bakin 2013, un congrés internacional que exposarà els avenços més destacats en aquesta matèria, que fan que la vacuna per al VIH-Sida estigui més a prop que mai. L'esperança que en aquests moments tenim depositada amb una vacuna sobre la sida és enorme. També és molt important que Barcelona i Catalunya siguin el lloc de trobada d'aquesta convenció mundial internacional sobre la vacuna. La vacuna és una esperança que hem de dosificar-la també amb la seva immediatesa. Estem molt més a prop de la vacuna que fa uns quants anys, però no estem en la vacuna encara.